m'ho dius massa, tu mateix. Ja. Encantat, m'ho dius al final. Espera, espera, que encara no... Encara no... Exacte. No hem entrat els dos d'acord. Exactament. Comences tu mateix? Perquè tu, que ja s'ha fet tant. Comences tu mateix? Vale. No, m'ha dit que... No, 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 comences tu mateix. Ah, començo jo mateix? Sí, sí, va. Bé, bon dia, benvinguts i benvingudes a aquesta sessió. Gràcies per ser aquí. Començarem ràpidament, anem amb una mica de retard fent les presentacions degudes. Començarem pel nostre convidat, tinc a la meva esquerra el doctor Marc Sant Jaume Calvet, és un important politòleg, treballa com a assessor en matèria de política comparada a l'Institut d'Estudis de l'Autogovern, és docent i és professor col·laborador a la Universitat Autònoma de Barcelona. El seu currículum ens portaria tot el matí llegir-lo. Ha estat doctorat en Ciències Polítiques per la Universitat de Pompeu Fabra, amb una tesi molt interessant sobre la legitimitat de les secessions, un tema de gran interès. I és investigador postdoctoral a la Universitat del Quebec, té una llarga trajectòria a nivell internacional. I a la meva dreta, el director d'aquesta casa, el doctor Colomines, Agustí Colomines, és professor titular d'Història Contemporània a la Universitat de Barcelona, director acadèmic de la càtedra de Josep Termes, el seu currículum també és inacabable, i és un especialista en la historiografia, en la història del nacionalisme. El seu currículum internacional també és molt impressionant i ha publicat tota mena de llibres d'història, de pensament i de poesia. Actualment, com deia fa un moment, és director de l'Escola d'Administració. Jo crec que és molt interessant que tots dos no només són brillants acadèmics, sinó que a més estan especialitzats d'alguna manera des dels seus punts de vista en les qüestions des d'un punt de vista conflictiu, com diríem abans, des d'un punt de vista dialèctic. És a dir, que les coses no són harmòniques, sinó que a vegades deixen de ser-ho, i jo crec que això pot ser enriquidor de cara a la conversa i al debat. Faran una primera intervenció cada un i després farem un diàleg entre tots tres i amb vosaltres també. Li cedeixo la paraula al doctor Sant Jaume. Molt bé, doncs moltes gràcies. Volia començar doncs agraint la presència de tots vostès i agraint també la invitació del director d'aquesta casa, el professor Colomines. Doncs moltes gràcies per haver-me convidat, i el professor Galvez per moderar aquesta conferència. Abans de res, aquest matí m'he llevat i he rebut la notícia doncs de la mort d'en Carles Capdevila. Volia fer un comentari molt breu. En Carles Capdevila, quan teníem amb dos col·legues politòlegs, que són en Marc Injoan i en Toni Rodon, teníem un blog a internet amb 5 visites al mes, diguéssim. Doncs en Carles Capdevila, molt amablement, quan va fundar el diari, quan va començar amb el diari Ara, etc., ens va obrir la porta del diari i ens va permetre passar aquest bloc que no visitava ningú dins del diari, i fins i tot publicar a l'edició en paper, que era una cosa que amb els companys Guinjoan i Rodon mai havíem somiat, diguéssim. I doncs bé, m'agradaria simplement fer-vos coneixedors d'aquest fet i del meu agraïment al senyor Capdevila per haver-nos obert la porta al diari Ara. Bé, com el senyor Galvez m'ha presentat, jo treballo en un institut d'estudis de l'autogovern. La ciència de l'administració, si fem servir el terme de Prat de la Riba, no és el meu camp d'especialitat,
veig alguns politòlegs coneguts al públic que saben perfectament doncs, que ciència de l'administració no és la meva especialitat i, per tant, puc parlar sobre aquesta qüestió en qualitat, sobre la qüestió que ens ocupa avui, en qualitat de politòleg, diguéssim, de politòleg, punt. Això m'obliga, en primer lloc, a una certa prudència, per mirar doncs, de no, diguem, de no extralimitar-me en aquests coneixements, i ja els hi dic, en alguns aspectes força limitats en aquesta qüestió. Deixi'm començar per el títol de la conferència. Estem parlant del servei de la funció pública, de les persones que ofereixen aquest servei, d'una estructura d'estat? La meva resposta és clarament sí. Sí. I la meva intuïció, a més, crec que compartida per tots vostès, és que Prat de la Riba també tenia aquest punt de vista, o també tenia aquesta visió de plantar una llavor d'una estructura d'estat, una estructura que anés més enllà del que és ser una província espanyola. En els seus escrits i en les seves publicacions, en la seva vocació jurídica, però també en la seva vessant periodística, que crec que fins i tot va conrear encara més, hi trobem mencions repetidament aquesta necessitat de deixar enrere una cosa que és paradoxal en una persona d'una ideologia bastant conservadora, de deixar enrere amb caciquisme, les velles estructures provincials, etcètera, etcètera. Per tant, a mi em sembla que en l'obra de la Diputació de Barcelona, i després, i jo aquí em mullo, diguéssim, sóc un més fan del Prat de la Riba home de govern que del Prat de la Riba potser en alguns aspectes ideològics i polítics, té aquesta visió de dir les estructures d'estat o les estructures administratives és el que perdura en una comunitat política. Aquesta afirmació em sembla que és sostinguda no només pel pensament de Prat de la Riba i tampoc no només per la nostra experiència com a poble i com a nació catalana, sinó també per tota la recerca politològica internacional. Fa pocs mesos vam convidar l'Lia Greenfield, que és una acadèmica reconeguda en el camp del nacionalisme, etc., i ens parlava doncs, de la importància de la memòria, de la importància de la llengua, la cultura, fins i tot, a vegades, d'un cert sentit d'etnicitat, diguéssim, dels pobles, no? D'un sentit de ser al món, però també hi afegia l'aspecte institucional. L'aspecte institucional ha estat assenyalat per molts politòlegs com l'element que fa perdurar els pobles al llarg del temps. Una cosa no nega l'altra, és a dir, el nacionalisme, si es vol, o el valor de la cultura és important, però encara és més important dotar les comunitats polítiques d'institucions. De fet, de les comunitats polítiques que han esdevingut estats en els últims dos segles, o que han esdevingut entitats amb un altíssim grau d'autonomia dins dels estats dels quals formen part, no n'hi ha gairebé cap que no tingui una memòria d'autogovern institucional i que no tingui una memòria de, en certa manera, un funcionariat o persones que es dediquen a la qüestió pública professionalment. Això, amb Philip Roeder, que és un politòleg que parla d'on surten els estats-nació, té una teoria que es desenvolupa precisament sobre això, sobre el que ell anomena estats segmentats, és a dir, segments institucionals que formen part d'una estructura més grossa, un imperi, una federació multinacional, una estructura dictatorial, el que sigui, però que tenen una institució i es permeten en un moment donat fer un salt i fer un canvi i perdurar en el temps. Només cal fer un cop d'ull, sense menys tenir altres pobles d'Europa, només cal fer un cop d'ull en alguns veïns, en algunes minories culturals que no han tingut la sort i potser el coratge que hem tingut nosaltres de vestir-se d'institucions, en quina situació es troben avui dia lingüísticament, culturalment, com a poble. Per tant, em sembla que és gairebé una evidència. No només, deixi'm afegir un segon argument,
No només la meva resposta és sí per tot això que he dit, sí, som davant d'una estructura d'estat, si parlem de funcionariat, si parlem de la funció pública, si parlem de les persones que es dediquen a fer funcionar l'administració, no només per això, sinó per una segona qüestió, que és que estem parlant d'un sector clau per definir un model de país. Per definir un model de país. És a dir, allò que defineix els països, allò que defineix l'especificitat de cada comunitat política és, evidentment, doncs, els serveis que pot oferir, és la capacitat transformadora que té aquell estat i, per tant, per vestir un model de país doncs, es necessita com em sembla que és també evident, es necessita d'una funció pública forta i d'una funció pública que permeti desenvolupar aquests serveis. Podem repassar alguns moviments independentistes que hem viscut en els últims decennis per identificar ràpidament la necessitat d'aquesta estructura d'estat i no només per sobreviure, sinó per vestir un model d'estat concret. Parlant l'altre dia amb uns col·legues escocesos, em deien és que, clar, vostès ho tenen molt més complicat doncs, perquè per tirar endavant un procés per demanar l'autodeterminació, per demanar fins i tot la secessió, doncs tenen l'Estat en contra. Nosaltres no tenim aquesta situació, tot i que ja ho veurem pel segon referèndum escocès, però em deien, en tot cas, nosaltres volem un independentisme per fer un model de país. És a dir, volem fer un model de país. Bé, dit això, permeti'm entrar en una segona qüestió, que és el capítol, diguéssim, de les precaucions, que és el capítol de les precaucions. La ciència política, i això em penso que tampoc els hi descobreixo res, la ciència política en el camp de la ciència de l'administració, d'allò que cal saber fer, està obligada sempre a tenir una certa prudència, una certa precaució. Per tres grans raons. Primer, perquè no disposem d'unes eines iguals que les ciències naturals. La ciència política fa teories, la ciència política determina probabilitats, però és lluny, molt lluny, de ser una ciència exacta. Per tant, l'aplicació de certes teories a la pràctica sempre és més difícil. Això em recorda un professor de l'Institut que es deia Martí Casadevall, que sempre ens deia allò que cal saber i allò que cal saber fer. Allò que cal saber fer, en fi, és molt més complicat que allò que cal saber a vegades. La segona precaució és que, sobretot quan parlem d'un disseny institucional o d'un disseny que conté valors, objectius, etc., és importantíssim que aquests valors siguin compartits per les persones que el volen tirar endavant. No es pot ni fer anar el carro davant dels bous ni anar al darrere d'aquests valors. El projecte ha de coincidir amb els valors de qui els ha d'executar. Estem parlant de persones que ho fem entre tots i no estem parlant d'una ciència exacta, repeteixo. Per tant, és valuosíssim tenir aquestes precaucions. Com que jo tinc més coses a dir, però com que m'han demanat que sigui breu, me'n guardo unes quantes i si un cas dono la paraula al director Colomines perquè continuï. Molt bé, moltes gràcies. Primer de tot li vull donar les gràcies a la secretària d'Administració i Funció Pública del fet d'estar avui aquí. Normalment els actes els presideix l'autoritat més elevada i en aquest cas hauria estat ella, no? Però com que estem en un període en què ho removem pràcticament tot, no? Doncs avui la secretària ha decidit que volia seure's al davant i no volia seure's presidint a aquest acte. També dono la benvinguda als altres secretaris i directors, no? Que estan avui aquí i tothom en general, no? Jo podria començar dient allò que fan en algunes sessions d'autoajuda i teràpia, em dic Agustí Colomines i sóc funcionari. No? Per tant, diguem-ne, donant a entendre una mena de culpabilitat, per dir-ho així, no? Que és el que en general, no? Es té, perquè és la visió que més o menys es té, del que és un funcionari, no?
i més en èpoques de crisi, no? A mi els alcohòlics en general no em fan pena, perquè no sóc dels que pensa de que un arriba a la drogadicció en tots els seus estils per culpa de l'ambient, sinó que en general un fa pren les decisions perquè té una certa capacitat de decidir, per dir-ho així, no? Per tant, no dono la culpa a l'ambient de les actituds individuals. Les actituds són individuals. Pren cadascú les seves opcions, no? Nosaltres, quan vam muntar aquest acte d'avui, el vam muntar pensant en donar un contrast. Jo pertanyo, tinc 60 anys, ja per fer la confessió completa, per dir-ho així, i pertanyo a això que se'n diu la generació de la reconstrucció, és a dir, d'aquells que teníem més o menys una edat, no? Ja per córrer professionalment, per dir-ho així, que doncs va començar l'autonomia, el moment de l'autonomia. Jo en aquells moments era secretari parlamentari d'un parlamentari, que era el Josep Benet, i allà en el Parlament doncs vaig veure moltíssimes coses, no? Aquí veig algunes persones que també fa uns quants anys que són al Parlament, no? I que han donat forma a les lleis d'aquest país des d'un punt de vista lingüístic. En canvi, el doctor Sant Jaume pertany al que jo diria que és la generació de la llibertat, no? I per tant estem en aquesta dialèctica entre la generació de la reconstrucció i la generació de la llibertat. Per tant, hauríem de fer algun pont, no? Hauríem de partir d'aquesta realitat existent, pitjor o millor del que s'ha muntat, per dir-ho així, per anar cap a un model nou que com a mínim tradueixi els nostres ideals sense la cotilla de l'autonomisme, no? Perquè l'autonomisme ens ha imposat algunes cotilles. Alguns errors són propis, però l'autonomisme ens ha imposat, per exemple, que l'escola d'administració pública d'aquest país tingui una intervenció secundària a les administracions locals, que són les que donen servei immediat a les persones. Si nosaltres continuem dient que el que hem de fer és no intervenir en les administracions locals, senzillament perquè vam muntar unes estructures paral·leles per donar cobertura allò que no podíem fer des d'un punt de vista institucional, ens equivocarem. Serem uns conservadors i serem realment unes persones poc innovadores. Amb tots els sacrificis que això representarà, no? Vostès recorden, bueno, no sé si ho recorden o no, el primer director general que va ser destituït de la Generalitat de Catalunya? Jo el veig passar cada dos dies per aquí a la banda de la porta. No el saludo perquè ens mirem, perquè sabem qui som, però no el saludo. Es diu Pere Comas. El va destituir Tarradellas, era el director general de Salut Pública, i el va destituir per una campanya de condons. No sé si se'n recorden d'aquesta campanya. La primera campanya de prevenció de les malalties sexuals amb tota una sèrie de condons penjats en un cartell que va escandalitzar a un senyor que feia que les senyores no portessin pantalons a la Generalitat de Catalunya. Partim d'això, eh? No podem oblidar que partim d'això. I per tant, que no podem oblidar que partim d'això, vol dir que hem anat fent una transformació a la mesura que hem anat treballant, no? I les idees han anat penetrant, no? Dins la pròpia administració. Però com que l'administració s'ha anat creixent o s'ha anat fent, jo no m'he dedicat a tota l'administració, perquè aquí la directora general de Funció Pública fa molts més anys que jo que ho fa, o la secretària fa molts més anys que ho fa que no pas jo. Jo m'he dedicat bàsicament a estudiar què havíem fet amb la formació, no? I amb la formació hem fet de tot, ho hem intentat tot, no? Tots els models
possibles haguts i per haver, no? I no, no, jo l'única cosa que l'únic retret que faré, si volen dir-ho així, l'únic retret és que no m'ha avaluat cap dels models que hem aplicat. Per tant, tenim un petit dèficit de saber exactament si algun d'aquests models que hem aplicat ens havia funcionat o no. Perquè si algun ens havia funcionat, podríem haver intentat, no?, de rescatar aquest, refer-lo, no?, replantejar-lo, jo què sé, el que sigui, no? Jo els confesso que la meva manera d'entendre la funció pública té un sentit històric i té un sentit pràctic. Enric Pratalarriba, quan es planteja crear aquesta escola, que pensin vostès, ell ho deia, el 1912 pràcticament no hi ha cap escola a tota Europa, no? I un senyor que no té un estat decideix que fa una escola d'administració local, es deia en aquell moment. Per què es fa una escola d'administració local? Pues aquí sí que hem d'anar en el context històric, perquè si no, no entendrem res. Resulta que vivim sota un règim que es diu democràtic, però de fet és la restauració borbònica, que és plena de cacics que manen a tots els pobles i que decideixen qui arriba als ajuntaments. Un dia serà un liberal i l'endemà serà un conservador, però són els cacics els que manen en els pobles. I diu, com ho podrem solucionar això? Només si formem un personal que sigui capaç d'estar per damunt d'aquesta disputa, no?, i que sigui, per dir-ho així, neutral. I al cap de 2 anys, el 1914, Pratalarriba diu, no, i ara en direm Escola d'Administració Pública de Catalunya. Per què? Perquè han creat el primer ens d'autogovern, que és la Mancomunitat de Catalunya. I diu, això ara ho hem d'aplicar a nivell global. Hem d'institucionalitzar-lo, com deia el professor Sant Jaume, no? La institucionalització és una cosa molt important. Però la institucionalització no vol dir portar una corbata. Perquè ara que jo vegi aquí, crec que no hi ha ningú que porti corbata avui. No? Bueno, crec que un senyor que porta corbata allà. Però no veig a ningú que porti corbata. Per tant, el problema de la institucionalització no és portar corbata o portar un vestit més elegant o no. El que cal saber és quan ho has de fer i quan no has de fer. Això és un altre tema, no? Quan has de posar-te una corbata perquè és necessari, no? Perquè el context ho demana. Però em refereixo que confondre la institucionalització amb si portes faldilles o pantalons, no? Amb si et saluda millor o pitjor un mosso d'esquadra, amb si no sé què, no sé quantos, tot això, en el fons, o si portes més banderins o en portes menys, no? La qüestió no és aquesta. La qüestió bàsica és que nosaltres passarem però les institucions es quedaran. Aquest és el tema. Nosaltres passarem però les institucions es quedaran. I per tant els ajuntaments, per exemple, doncs fa molts anys que hi són a molts llocs i l'autogovern ha anat i ha vingut en relació a la, no?, a la, al vaivé polític, no?, i que ha tingut. Aleshores, quin és el gran problema des de la meva perspectiva? Que no tenim un model de formació de l'empleat públic que l'apoderi de veritat com a servidor públic. Perquè tenim molts models diferents, no unificats, no l'hem unit, encara que hi ha hagut gent que ho ha intentat, eh? No dic que no, eh? Aquí també hi ha persones que ho han intentat pel dret i pel revés, eh? Que és lligar-ho a la reforma de l'administració pública i lligar-ho a el mateix accés de l'administració pública, que són els dos grans problemes que hi ha. És a dir, com s'accedeix a l'administració pública, no?
i com aquesta administració pública s'adapta a les noves circumstàncies. L'altre dia hi havia un article del Xavier Marcet a La Vanguardia que deia si nosaltres teníem remei o no. I ell deia, només tindrem remei en la mesura que no siguem capaços de transformar-nos amb el que ve. L'administració és vertical, com quan he començat al principi, quan he dit que jo era funcionari, i jo sóc funcionari, malgrat ser professor d'universitat, perquè en un cert moment, en una Espanya absolutament negra, dominada per capellans i per la cosa més cutre del món mundial, per assegurar la meva llibertat d'expressió, el millor era fer-me funcionari. Però al segle XXI, on la llibertat i la mobilitat és bàsica per al coneixement, és una absurditat que jo continuï sent funcionari. Jo i tots els professors universitaris de Catalunya. No? I vol dir que els funcionaris i els servidors públics han de canviar la seva manera d'organitzar-se i, per exemple, fer-ho menys verticalment, més horitzontalment, i no pensar en categories laborals, que és una cosa que, com sap la secretària, és el que més em va sorprendre quan vaig arribar aquí. Vaig haver-me d'aprendre tots els números i lletres que té l'escalafó, no? Que jo no sabia, ho vaig a reconèixer que no ho sabia. No? Per no saber, no sabia ni quina categoria era la meva. No? Per tant, però no vol dir que no sabés d'administració, sinó que quan jo estudiava l'administració en la meva tesi doctoral al seu moment, no? Que era la reforma de l'administració local de Maura plantejada el 1907 per primera vegada, es planteja aquesta reforma de l'administració local sobre la base de voler donar servei a les persones. Sense el servei a les persones no té gaire sentit l'administració. Perquè aquest és el nostre client, per entendre'ns. El client és aquest. I per tant nosaltres hem acabat convertint l'administració com un fi en si mateix. I això és el que la gent ens acaba criticant. No? Perquè donar la confiança, l'altre dia vam fer aquí una xerrada també, que hi havia una professora argentina, ara se m'escapa el nom del cap, però ja em sortirà, que ella deia, el més important entre administrats i administradors, si ho volen dir d'aquesta manera, és el flux de confiança que existeix d'ells cap a tu i de tu cap a ells. I si no generes aquest flux de confiança, molt difícilment el servei públic serà com ha de ser, bo. Per exemple, el Xavier Marcet deia una cosa en relació a les lleis de transparència, i ara que tinc el secretari aquí en podem parlar, no? Deia que les lleis de transparència no augmentin la burocràcia, que és el gran problema que nosaltres tenim. No? Però no per tema la burocràcia deixarem de tenir lleis de transparència, veritat, perquè són necessàries. Per tant, el que hem d'aguditzar, en tot cas, és la imaginació, perquè allò que és correcte no es converteixi en un inconvenient per al servei públic que nosaltres volem prestar. Aquesta és la nostra missió, en tot cas. No? Complir un deure que està marcat des del nostre, no des d'un paper que s'ha creat, que és el codi ètic, sinó des de la nostra pròpia convicció ètica com a servidors públics, no? Ho transformem en una llei i aquesta llei el que no ens ha de crear és un impediment més. Això és bàsic. I això des d'on es transporta o des d'on es pot transportar? Només es pot transportar des d'una entitat que gestioni el coneixement del servei públic. Digue-li escola, digue-li facultat, digue-li el que vostès vulguin, m'és igual el nom que li vulguin posar. Però ha de ser un lloc en el qual la gran majoria de les persones que són servidors públics sàpiguen que tenen un gran contenidor on anar a buscar la resolució dels seus problemes pràctics per al treball. De la mateixa manera que tothom sap
quan vol una plaça, a qui va buscar-la? Quan tothom busca una plaça i la vol penjar a Atri, a qui va buscar? Pues aquella senyora d'allà, que és la més buscada i desitjada de tota l'administració. Eh? En el bon sentit de la paraula, directora. Sí. No? Però quan la gent busca una solució als seus problemes d'organització, no? De servei, etc., va a buscar l'escola d'administració pública, doncs jo confesso que crec que no. I sóc el director. I hem de capgirar això, perquè hi destinen molts diners, perquè això, diguem-ne, es converteixi en el que ha de ser de veritat. Aquesta era la idea, i amb això acabo la meva introducció, aquesta era la idea, ho confesso, que tenia el primer director d'aquesta escola, que era el doctor Vallès. No? El doctor Vallès va intentar traduir en un projecte el que Tarradellas i Bricall, en bona mesura, no? havien dit que havien de fer, que era l'ENA catalana. Jo els adverteixo ja d'entrada que és que passo de l'ENA. No, no és el meu model, no és el nostre model, perquè ja no necessitem una organització jacobina centralitzada, no? Jerarquitzada, que només crea les elites, no? de l'administració. Necessitem una cosa molt diferent a això. Necessitem un instrument que apoderi a tota l'administració, des de l'escalafó més baix, que vol dir els sectors professionals més baixos, fins als dirigents i als electes, que són els que ens creen la majoria dels conflictes. Perquè els electes ens creen la majoria, perdoni, diputat Moedano, però els electes ens creen els conflictes perquè els electes normalment acaben convertint una llei que s'ha pensat molt i s'ha treballat molt durant molt de temps en una mena de patchwork que no entén ningú, no? i que crea uns buits bestials, no? i que no deixa sovint resoldre els problemes. I acabo amb l'última afirmació que volia fer. No? Estem en una conjuntura que si hem decidit que volem fer un estat, si hem decidit que una escola d'administració pública és una estructura d'estat, si hem decidit que el país estem disposats a jugar-nos la pell per fer un referèndum, etc, etc, jo crec que costa bastant menys adoptar una actitud reformista de veritat en el canvi de l'administració. Si no hi ha valentia en la reforma de l'administració, començarem amb un estat capat, absolutament capat, condicionat massa per Espanya. Ja ens ha condicionat molt com a administració. Perquè el problema de la nostra administració no és que haguem copiat l'administració espanyola, és que el sistema de peix al cova ens va obligar a copiar l'administració espanyola. És que no es podia fer d'una altra manera, perquè si tu rebies les competències determinades, però aquestes competències t'arribaven a tu, com ho havies d'organitzar de la mateixa manera que ho tenia organitzat l'altre? Perquè normalment a sobre es quedava els diners l'altre i et pagava sobre la base del servei que tu estaves donant. Per tant, estaves reproduint, en bona mesura, doncs allò d'allà, gestionant-ho tu, fent-ho el millor possible. I quan la cosa no encaixava, una cosa nova. És a dir, quan la Guàrdia Civil no ens interessava, doncs hem creat els Mossos d'Esquadra, a banda de tota la parafernàlia que comporta el fet d'haver-los creat. Vull dir, eh? Em refereixo des del punt de vista també de la institucionalització, etc. No? O quan no ens ha interessat el sistema universitari, n'hem creat una, de nou, o dues, de noves universitats, que han reproduït en excés i fins i tot en frivolitat els errors de les velles universitats. Tot teu. Ara em sembla que et toca a tu.
però jo us demanaria, si volem ser pietosos amb el nostre públic i també intervingui, jo us haig de dir, i sembla que parlo en nom de la majoria dels presents, que ja ho sabem, que en sabeu molt tots dos, però si ara tu utilitzes la mateixa quantitat de temps, a l'hora de dinar no acabem, eh? Per tant, jo demanaria una mica més de brevetat, perquè ser sintètic també demostra la intel·ligència del professor. Ho deixo sobre la taula, que diuen els cursis. Ho deixo sobre la taula. Molt bé. Moltes gràcies. A veure, deixi'm fer una intervenció una mica breu i reactiva a la que feia el director Colomines. A veure, m'he apuntat diverses coses. La primera, la qüestió generacional. Aquest és un debat que em fa gràcia a vegades, perquè penso que algunes vegades, no és aquest cas, però s'exagera una mica i se'ns fa veure una mena doncs de salt generacional molt gros, etc, que penso que les famílies, el que s'explica a casa, etc, a vegades, malauradament, potser, dona una certa continuïtat, també, sobretot en la cultura política, en les idees polítiques, etc. Però, malgrat aquest apunt, hi ha una sèrie de llegendes urbanes que m'agradaria desmentir sobre els joves. El professor Galvez em va enviar 3 o 4 apunts d'algunes idees i n'hi ha algun que em va fer enfadar una mica, diguéssim, per dir-ho així. És el que pretenia. Molt bé. Que t'enfadessis una mica. Una de les llegendes urbanes, que jo no sé ni d'on t'ha sortit, és això de que els joves volen ser tots funcionaris per no treballar gaire i tenir una feina. No? Jo, aquesta dada, primer, no l'he vista mai enlloc i és una mena de mantra que s'ha anat repetint i s'ha anat com fent veritat d'una cosa que no hi ha cap enquesta, ni vaja, no sé, l'única enquesta que he trobat és d'una sectoria, una empresa que agrupa ETTs, que deia que era un 23% de joves que volien ser funcionaris, i a més ja saben que les enquestes, depèn de com es pregunti, uns contesten una cosa o una altra, per tant, no acabava de veure clar i no sóc el més autoritzat per parlar d'enquestes aquí. Per tant, m'agradaria fer el contrari, una defensa dels joves. Aquest estereotip de que els joves volen ser funcionaris de vegades va acompanyat també d'aquella idea que va circular molt durant els pitjors temps de la crisi econòmica dels ninis, dels ninis, els joves que resulta que potser volen ser funcionaris, però potser també no volen fer res i tampoc volen estudiar. No? També aquesta era l'altra llegenda urbana dels ninis. Jo el que voldria dir és que, efectivament, som davant d'un mercat laboral molt dual, en el qual sí que hi ha, i les dades ho demostren, un tall generacional fort entre persones d'edat més avançada que van aconseguir una feina en una època determinada, tenen un sentiment de pertinença i una afiliació sindical més alta, tenen una protecció laboral més alta i tenen uns contractes molt més protegits, i la majoria són dins de funció pública, o una bona part són dins de funció pública, i una altra part del mercat laboral més jove que lluita per poder entrar, poder saltar en aquesta protecció laboral que sembla que ja no hi serà i que el discurs que es fa és que ja no hi serà. En aquest context, a vegades aquesta idea dels joves volen ser funcionaris per tenir una feina assegurada em sembla a vegades una mica interessada i que a més juga en contra de la funció pública i del prestigi de la funció pública. Jo el que veig és molts joves, per exemple, que volen ser mestres i han d'estar fent substitucions, etc, perquè no s'obrien places fins fa poc, que ara sí que s'obriran, per fi, per tant, poden accedir-hi. Molta gent jove que ha marxat a l'estranger, ha tornat, ha estat fent el pont amb altres països, entre els quals m'incloc jo mateix, i hem estat fent el pont per poder doncs, accedir a una plaça de professor associat, etc. Per tant, bé, m'agradaria fer una defensa així generacional i pensar-ho en positiu amb alguns dels reptes que comentava el director. En canvi, sí que veig en molta gent jove una voluntat d'aplicar, doncs, ja sé que és un tòpic, però de fer una aplicació pràctica de tot el que són les noves tecnologies, la participació política a través de les noves tecnologies, etc. I que aquesta no sé com dir-ne, aquesta empenta
jo cridaria a que s'aprofités i que es fes entrar a dins els circuits de l'administració i s'agilitzés, en certa manera, totes aquestes qüestions relacionades amb les noves tecnologies, però també amb les noves maneres de fer. Alguns dels reptes que s'assenyalen de la burocràcia del segle XXI és precisament la qüestió de la multitasca. Segur que n'has sentit a parlar, doncs el funcionari antigament feia una tasca molt concreta i actualment ha de fer moltes més tasques i moltes vegades es veu sobrepassat per fer tantes tasques a la vegada, fer de manager, fer de policy maker, fer de negociador, etc. I aquests perfils múltiples necessiten de més formació, etc, etc, i potser també de l'entrada generacional d'aquesta gent jove que vol treballar més. Una segona qüestió que a vegades tenim grinyola una mica és la distinció entre la gestió pública i la gestió privada, diguéssim. Algunes vegades també s'intenta portar el discurs de la gestió privada, ja fa molts anys tot això de la nova gestió pública, etc., portar el discurs de la gestió privada en la gestió pública, crec que en molts aspectes amb encert, és a dir, aportant qüestions d'avaluació de les polítiques, de productivitat, de rendiment de les polítiques, etc. Això és molt positiu, però també penso que no hem de perdre el nord i que sempre que l'escola parli de postgraus, de màsters, etc., i aquest crec que és el valor que ha de tenir, no som en una escola de negocis, no som en una escola de business. Una gestió pública té un objectiu diferent de la gestió privada. La gestió privada, l'objectiu de la gestió privada és fer diners, l'objectiu de la gestió pública és oferir el servei. Això em sembla que és fonamental. Per tant, a vegades, i això s'ha treballat molt, però a vegades fa de mal fer de quantificar el valor d'un servei que es dona per calcular-ne l'impacte, etc, etc, i s'han de tenir en compte moltes més dimensions que no només, per exemple, la dimensió econòmica. Alguns discursos del cost d'un servei públic no tenen en compte allò que en el mercat es diu externalitats positives i que a vegades doncs, efectivament té externalitats positives i molt bones. Després, el marc legal en el que el sector públic passa, per definició, no és el mateix que el marc legal del sector privat. El dret públic i el dret privat, tot i que s'han fusionat molt, tenen una naturalesa diferent. El dret públic parlem de la prioritat a la institució, etc., que té més força que l'individu, etc. En el dret privat parlem de parts iguals, parlem de contractes entre parts iguals. Per tant, en tot això voldria dir, si l'objectiu de l'escola és convertir-se en una escola de postgrau i és convertir-se en una escola de les elites burocràtiques i públiques d'un país, doncs ha de pensar en aquests termes públics. Abans ha sortit l'ENA, hi ha diversos ministres del govern Macron que han proposat, de fet, canviar-la o fins i tot suprimir-la en alguns casos, però a la vegada tant el primer ministre com el president han sortit de promocions de l'ENA, no? La qual cosa a vegades potser és una mena de paradoxa, i a l'ENA se li ha criticat moltes vegades aquesta mancança de pluralitat, és a dir, pluralitat d'enfocaments i un enfocament molt orientat a aquesta lògica potser més privada fins i tot que una lògica pública. Per tant, una altra cosa que diria és si s'han de fer postgraus públics i ha de tenir un pes més fort en la formació de la funció pública l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, jo el que diria és molt important pensar en la pluralitat d'enfocaments i que passa no només per programa, sinó que potser també passa per la selecció del tipus de persones que hi entrin, de l'origen dels estudiants que hi entrin, etc. La crítica que s'ha fet a l'ENA em penso que és homologable a Oxford, Cambridge, a l'Ivy League, als Estats Units, etc. És homologable a tot arreu quan parlem de funció pública. Després, si parlem d'acadèmia, si parlem de funció privada, de direcció privada, doncs ja és un altre, són uns altres criteris els que han de primar. Un últim apunt, i amb això tancaré, una de les coses que ha dit el director Colomines, que em semblen capdals, és la importància del disseny institucional per trencar dinàmiques. Abans he dit,
el professor Colomines parlava de el president Tarradellas i de que venim d'una cultura política antiga, Clar, aquí la pregunta seria com canviem les cultures polítiques i com canviem els valors que regeixen una societat, no? Aquí em referiré a la recerca d'un investigador que es diu Víctor Lapuente, però ens podríem buscar altres recerques. El professor Lapuente ha fet recerca sobretot en corrupció, però també en altres aspectes, i una de les qüestions que ha determinat és que el disseny institucional importa. El disseny institucional importa. I el que canvia la manera de funcionar de les societats, generalment, políticament, generalment, és com dissenyem les institucions. Estem veient, per exemple, per posar un exemple que tots coneixem, una prova de foc per les institucions americanes amb el president Trump. Tots els frens institucionals que hi ha dissenyats en el sistema institucional americà permeten que hi hagi un individu, un senyor de president dels Estats Units que té unes idees que surten de les costures institucionals, però la institució el manté, es blinda i el manté a lloc, El manté a lloc perquè no es passi, pugui fer les seves polítiques amb la ideologia que els americans han votat, però a la vegada no es carregui el país, en certa manera. Aquest disseny institucional també és clau per evitar males pràctiques i per millorar l'eficiència. Una de les recomanacions que fa el professor Lapuente i que jo comparteixo en certa manera és el fet que, i aquí ara potser diré una cosa una mica polèmica, però és el fet que l'escala funcionarial i l'escala professional a l'administració pública s'ha demostrat que com més amunt arriba de l'estructura de la jerarquia administrativa, més eficient és el país si la formació d'aquests professionals és bona. Dit d'una altra manera, la politització de l'administració no ha d'arribar gaire avall de l'administració. No ha d'arribar gaire avall de l'administració. Això s'ha vist a Suècia, s'ha vist a Nova Zelanda i s'ha vist en d'altres països, i és una recomanació que no només aquest politòleg fa, sinó que altres politòlegs fan. És a dir, formació i menys politització de càrrecs de direcció. No sé si són, jo sóc un fan d'aquella sèrie que es passava pel Canal 33, del Sí Ministre, i en el Sí Ministre sempre sortia el senyor Humphrey, que era un personatge del Civil Service britànic, que canviava el ministre, però al final ell era el funcionari neutral, que eficient, que feia funcionar les coses, etc. Això tenia una cara còmica, una cara negativa, que era que a vegades ho feia també pels seus interessos. Però si ho agafem en el sentit positiu, aquest bon disseny institucional és el que permet que les polítiques tinguin una continuïtat, que tinguin una execució més professional, etc. I això s'ha demostrat que té un cert impacte. Ho deixo aquí? Sí, ho deixo aquí. Jo no sé si algú del públic voldria intervenir o continuem amb aquesta... El micro arribarà amb una rapidesa... Bon dia. Jo només faré un apunt per equilibrar una mica el que han dit els dos ponents, perquè per una banda el doctor Colomines diu necessitem canviar-ho tot, necessitem reformular-ho tot perquè l'administració, els servidors públics, i per l'altra el doctor Sant Jaume diu és molt important blindar l'administració perquè això ha demostrat que, per exemple, quan arriba un president com és el Trump, diguéssim, se l'ha de controlar una mica, no? Jo simplement vull posar en valor, i aquesta sala està ple de servidors públics, vull posar en valor la feina dels servidors públics de l'administració de la Generalitat. És cert que tenim una administració que l'hem de canviar, l'hem de reformar, l'hem de reformular, mimètica de la que hi havia fa 50 anys a l'Estat espanyol, però que jo el que voldria posar en valor és que gràcies als 200.000 empleats públics que tenim hem sobreviscut, entre altres, a la crisi econòmica que hem passat els darrers anys, i que els serveis s'han seguit fent, s'han seguit prestant. El ciutadà, quan a hores d'ara les estadístiques els hi preguntem si està content del servei que ha rebut en un hospital, en una escola, valora del 0 al 5, valora 4,9. Per tant,
jo diria que gràcies a la força dels servidors públics s'ha mantingut el servei públic en uns moments difícils. Que s'ha de reformular, que s'ha de canviar, certament s'ha de canviar l'accés a l'administració pública, s'ha de canviar la manera de treballar del servidor públic, no ens serveix la mateixa manera de treballar d'abans, no ens serveix en ara i no ens servirà en el futur. Per tant, jo diria que tenim una, si no una bona administració, un molt bon potencial i molt bon talent dintre l'administració, cal canviar-ho certament i cal sobretot adaptar-nos a la complexitat de la nova societat. Jo crec que té raó la secretària, no? Mira, ara que parlàvem del Carles Capdevila, no? Que per cert va fer una conferència aquí sobre educació, precisament en aquesta mateixa sala, fa uns quants anys enrere. Els últims anys, com a resultat de la seva malaltia, no? Doncs ell va començar a parlar d'infermeres i metges que el cuidaven i, no? I va començar a posar en valor doncs, el treball d'aquests treballadors, en la seva majoria públics, no? Perquè crec que estava a la Vall d'Hebron, per tant era un hospital públic. No? Servidor podria dir tres quarts del mateix, que també ha passat per molts hospitals durant una bona temporada. I què vull dir? Quan ell posa en valor tot això, siguem sincers, vol dir que en algun moment determinat haurem de prendre la decisió de que la gent se la pot compensar pels seus esforços i se la pot compensar d'una forma diferent, no? I de manera modular en relació al que fa i al que deixa de fer. Per què no podem abordar això? Perquè avui és un conflicte sindical o es convertiria en un conflicte sindical, evidentment, no? Però no ho hem de plantejar, no ho hem de posar damunt la taula? Sí, jo crec que sí. Jo crec que ho hem de posar damunt la taula. I com l'altre dia, que ara no recordo tampoc el nom, el de la contraportada del, no, del, de la Vanguardia, deia, hem de deixar de formar funcionaris i hem de formar visionaris, deia. No? Això és una frase que tots els intel·lectuals del món els agrada fer frases. Després, el problema de les frases es tracta que les converteixis en realitat. És allò de la visió i la missió. La visió, tu pots somiar el que et doni la gana, però la missió després és la realitat pura i dura de cada dia. I si la secretària d'Administració Pública m'ha ensenyat alguna cosa en aquests 14 o 15 mesos que fa que sóc aquí, no, és justament la necessitat de tendir ponts entre la realitat passada i la realitat que somies. Però si no tens la visió, no hi ha res a fer. I això és el que jo crec que hem d'imposar. Nosaltres som els agents del canvi. El servidor públic és el que ha de ser l'agent del canvi. Ara el diputat Modal m'ha preguntat que això dels whatsapps és, va com va, no? I m'ha fet un whatsapp i m'ha preguntat quina relació té l'escola amb les facultats d'administració, no? De govern o d'administració pública, de ciències polítiques i d'administració pública, perdó, que aquest és el nom que porten en general. Quina és la relació que hi ha? Doncs que allà t'ensenyen d'una manera teòrica, però no t'ensenyen allò que et passa cada dia amb el dia a dia. Tu ara mateix estàs intentant tirar endavant una cosa que és molt complicada, que és un somni, no? Que és la reforma horària. La gent pot pensar que està com una cabra, no? Perquè en un país en el qual el que prima és menjar a les 3 del migdia, fotre's un carajillo, anar parlant i pues intentar fer-te el danès, la veritat. No? És una mica complicat, no? Però encara ho tindràs més complicat quan vulguis aplicar-ho en un lloc on l'horari és compacte. Encara tindràs més problemes per aplicar això. Perquè els han de venir esmorzats de casa, per dir-ho així, per entendre'ns, i a sobre els faràs dinar a les 12, no? I, caram, no? La Carmanyola a les 12, no? Els nens després a les 4, jo, saps? Això, però tu, duro que duro, veritat? Tu, jornada que jornada, a fotre'ns mal de caps amb la
reforma horària, no? Doncs la reforma de l'escola i la reforma de l'administració pública és el mateix, duro que duro. Hi ha gent que porta molts anys amb el duro que duro, que és el, aquí el, amb, no? L'amic Morera fa molts anys que duro, no? I algun dia ho aconseguim. Per què? Perquè jo vull que hi hagi molts joves que vulguin ser funcionaris o servidors públics, no? Però que ho siguin no per la comoditat que et pot donar l'horari, sinó per la vocació de servei que tingui això, no? No? És a dir, ara els capellans tenen un problema que és el de la crisi de vocacions, no? Que Déu ens en guardi de la crisi de vocacions de funcionaris, no? I de servidors públics, perquè aleshores com a país tindríem un grandíssim problema, no? Però ho hem de canviar, no? I aquest crit del canvi, jo, que quan he entrat en aquesta casa, quan vaig entrar en aquesta casa, la primera cosa que vaig notar en aquesta casa, quan vaig entrar en aquesta casa, és que tothom reclamava un canvi. No sabia on volien anar, però tothom reclamava el canvi. Perquè el context polític era de canvi. I com que el context polític és de canvi, en general això empeny cap al canvi. Perquè no acabeu tots parlant de les vostres departaments i que tot sigui excessivament administratiu entre funcionaris, i jo que no sóc funcionari, us volia proposar la següent pregunta o la següent reflexió a propòsit del que estàveu dient. Sí. Adéu. S'ha d'explicar. I és la següent. Quan es parlava fa un moment del sector públic i del sector privat, el món que fa diners i el món de l'administració que ofereix un servei, si pensem en els temps de Prat de la Riba i els actuals, veurem que sembla que d'una manera indiscutible s'ha produït un gran canvi. I és que en temps del Prat de la Riba, abans d'en Prat de la Riba no hi havia una administració, una escola d'administració catalana o una administració catalana, que després va ser la Mancomunitat i després va ser la Generalitat de Catalunya, però el que sí que hi havia era un sector privat català i catalanista, i fins i tot independentista van la letra. Avui em sembla que el que és indubtable és que el món dels diners cada vegada té menys identitat, en general està més globalitzat o mundialitzat. Una de les qüestions que sempre s'han estat parlant és de la desaparició absoluta de la burgesia catalana i del sector públic, del sector privat en aquest sentit, en el nostre país. I en aquest sentit sembla que el món del servei públic ha d'acollir el que li toca i el que potser hauria de ser del sector privat. És a dir, a mi m'agradaria que també parléssiu una mica no d'aquests joves insolidaris que volen ser funcionaris perquè han sentit a dir que el ser funcionari és una cosa que és viure molt bé, sinó senzillament que la situació d'intempèrie i de terror econòmic que es pateix en determinats sectors de la nostra societat és molt preocupant. Jo volia puntualitzar una cosa, quan he comentat això dels joves, tampoc volia que se'm malentengués en el sentit que els joves no vulguin ser mai funcionaris. Jo l'únic que deia és que en aquest discurs que deia que reivindico que és una mica intencionat, no?, en el qual es presenta ser funcionari com aquesta qüestió simplement material de viure bé, etc., no em sembla que sigui que hi hagi cap suport en cap enquesta de que això sigui així entre els joves. Jo el que deia és que entre els joves hi ha vocacions i hi ha ganes de tirar endavant i de buscar feina i de ser emprenedors, etc., etc., i el que ha passat durant els últims anys, sobretot, ha estat un bloqueig d'aquestes capacitats i d'aquestes oportunitats per un mercat laboral molt dual i per un mercat laboral que ha estat expulsant els joves, en certa manera. I tampoc tenim estadístiques, per cert, que això estaria bé que es publiqués més, estadístiques de la gent que ha marxat a fora, i dels cervells que hem perdut
per culpa d'aquest exili, diguéssim, econòmic en aquest cas, o laboral, en aquest cas. Jo no sé si entès bé per on anava el professor Galvez, però deixi'm puntualitzar una altra cosa també. Clar, dels temps de Prat de la Riba cap aquí, també el món de la ciència de l'administració també ha canviat molt. A principi de segle encara estàvem amb allò del model bavarià de la burocràcia, etcètera, etcètera, contra els, potser els que el criticaven i potser hi estaven en contra, no? I podríem aquí parlar del castell de Kafka, per exemple, com la novel·la paradigmàtica del terror a la burocratització, etcètera, etcètera. A mi em sembla que, clar, al principi del segle XXI som en un debat ja molt més evolucionat i a vegades continuem plantejant el debat com burocràcia contra el món privat i potser una suposada a vegades desaparició del món privat. No, ara som en un món on el debat de la ciència de l'administració és més aviat quan hem de fer servir la burocràcia. És a dir, quan ens interessa que sigui la funció pública i sigui l'estatut del servidor públic, sigui l'estatut de funcionari el que hagi de primar, perquè sí que penso que hi ha sectors i hi ha determinats feines que s'ha de mantenir aquesta funció pública, i el debat és més aviat en el quan i en el com que no en aquest model general bavarià o estar-hi en contra. Ja hem viscut externalitzacions, privatitzacions, etcètera, etcètera. Hem viscut també devolució de centralització de poders, i ara es tractaria, per exemple, amb el que proposava el director, el professor Colomines, es tractaria potser de tornar a centralitzar, paradoxalment en alguns casos, tornar a centralitzar alguns poders i dir, no, miri, la formació, l'Escola d'Administració Pública Catalana té un objectiu de formar tots els funcionaris de manera integral de Catalunya, sobretot en els alts directius. Doncs això seria una política, però som en un debat no del tot o res, ja, al meu entendre, sinó som en un debat de matisos d'unes polítiques que ja han evolucionat molt i que en política comparada tenim moltíssims exemples. I aquí ha sortit abans la qüestió de les facultats de ciència política, i això era una cosa que li volia dir al director, que és que tenim unes facultats de ciència política que, efectivament, potser és cert que ensenyen una ciència política molt teòrica, és a dir, més del que cal saber que del que cal saber fer, però també és veritat que han fet molts esforços per incorporar el que cal saber fer. Recordo alguns professors, la figura del professor associat en principi és per incorporar aquest que cal saber fer en la docència. Jo recordo de quan jo vaig estudiar polítiques de Pompeu, a la Universitat Pompeu Fabra, alguns professors associats que venien a fer-nos classe que tenien una professió a fora i ens explicaven d'una manera molt més pràctica, per exemple, les polítiques de sanitat. Recordo el professor David Elvira, avui, si no m'equivoco, assessor del conseller, que ens explicava exactament com funcionava el mercat de salut, etcètera, etcètera. I com que aquestes facultats existeixen, jo el que li volia preguntar és possible també treballar amb elles, fer alguna mena de pont, de vincle amb aquest professorat que és a les facultats i que potser l'Escola d'Administració Pública podria també treballar-hi? Crec que el secretari Foz volia parlar. No, li contestaria després, però si d'aquests... Digues. Bé, gràcies. No, en primer lloc, felicitar per la iniciativa i per aquest debat que ens convé a tots, i més ara, que ens permet una mica enlairar la mirada, que és el que toca. He dit això i agafant una mica el fil del comentari que ha fet el director en relació a transparència i burocràcia, això és un clàssic, jo em trobo, no? Resulta que la transparència és la burocràcia, no? De fet, ho podríem dir de totes les lleis i totes les normatives que regulen qualsevol àmbit. Però és un argument que, sorprenentment, en el món polític s'utilitza només en la transparència. I sobre això em volia parlar una mica, perquè hi ha dos enfocaments actuals pel qual la transparència es posa amb l'agenda. Una és transparència internacional. Transparència internacional és una organització internacional impulsada per gent que ve del Banc Mundial i que, per tant, té una mirada... Ara alguns en diuen neoliberal, no? Però liberal, no? Per entendre'ns, gent que ve del Banc Mundial, vol treballar a nivell internacional el tema de l'anticorrupció i pensa quina manera hi ha per lluitar contra la corrupció que es pugui reproduir ràpidament i amb un cost relativament barat. I
pensen que és la transparència internacional, no? És una eina potent que té un efecte, no liquida la corrupció, però que pot ajudar a minimitzar els riscos de transparència un cor la té ben barato. I l'altre enfoc de la transparència és la mirada més republicana, no? Més del contrapoder, d'un contrapès, en aquest cas que apodera la ciutadania per poder controlar amb una mirada externa. Ni una ni l'altra tenen un component burocràtic important. I si mirem l'impacte que té la transparència i l'efecte que té, a banda d'incrementar teòricament, Transparència Internacional té alguns estudis que demostren relativament, amb això de ciències socials la prova és complicada, però que hi ha un cert lligam entre percepció de corrupció, percepció de desigualtat i confiança. Quanta més transparència, menys percepció de corrupció a la llarga, més percepció d'igualtat, més confiança, i això en parlarem d'aquí a poc amb un acte que es farà aquí sobre el codi de conducta, més sensació de felicitat i més eficiència amb l'economia. Tot això, demostrar-ho és complicat, però és la teoria. Però el que sí que sabem és que quan apliques transparència, automàticament les fronteres internes i les taifes internes que hi ha a les organitzacions es debiliten, que l'organització es comença a planar, que la informació circula internament i que jo tinc molta més informació sobre el que fa la Secretaria de Funció Pública i la Secretaria de Funció Pública té molta més informació sobre el que faig jo. Perquè hi hagi transparència externa, necessàriament ha d'haver-hi transparència interna. I perquè hi hagi transparència, ha d'haver-hi sistemes d'informació. Tots els que treballem a la Generalitat sabem el costós que ha estat construir sistemes d'informació corporatius. La transparència està alimentant, reforçant, és una palanca de canvi per això, no? Per tant, té un efecte directe en construir l'administració pública, una administració pública més plana, que té més capacitat de treballar en xarxa, que té molta més informació. Com podem fer avaluació sense transparència? Com pot haver-hi avaluació sense dades públiques, sense obertura? Per tant, malgrat és cert que en determinats moments la transparència per contestar una petició d'informació requereix dedicar-hi esforços i recursos, també és cert que un cop has fet això, tens uns sistemes d'informació més potents al servei de la millora organitzativa i de construir una administració més plana i més oberta. Almenys aquesta és la meva percepció, però crec que l'evidència ho demostra. O sigui, cada vegada que hi ha un dret d'accés sobre informació que no tenim, com per exemple quins són els viatges que hem fet els alts càrrecs els últims 10 anys, això ens porta una feinada. Però un cop ho publiquem i ho sabem, és una eina al servei de tothom. Jo mateix, quan vaig entrar, no sé quins viatges s'havien fet abans, ni per quin motiu, perquè no hi ha documentació, no hi ha, potser n'hi ha, potser no n'hi ha, en un lloc. Quan vam respondre, hi ha consellers que han viatjat i no sabem per quin motiu hi han viatjat fa 10 anys o fa 15 anys. Això és una informació bona per a la institució, per prendre decisions, per no repetir reunions que ja s'han produït, etc. I com això, en tots els exemples. I dit això, només per ser el màxim de sintètic possible, una molt bona sèrie és Sinistra, el guionista de la qual, per cert, va ser una persona que va estar, no sé si de ministre o ajudant, o un ministre, una persona que coneixia a fons l'administració pública. I una altra molt bona sèrie que aconsello per reflexionar sobre la transparència, però també sobre on ha d'arribar la frontera de la política i de l'administració pública, és Borgen, Dinamarca, i que és molt interessant veure la relació entre la primera ministra i la persona que està tot el dia davant seu, que aquí seria un polític, i allà és un secretari d'Estat, que és funcionari, un directiu públic, diríem. I dit això, una altra vegada, enhorabona per la iniciativa. Sí, li vol. Et contestaré, Marc, et contestaré el que m'has preguntat, però deixem que el senyor Morera... Sí, bon dia. Jo també felicitar-vos per la iniciativa i volia fer tres o quatre comentaris perquè, en fi, perquè crec que poden... En fi, voldria traslladar-vos les meves reflexions. Estem en una jornada sobre el personal al servei de les administracions públiques catalanes com una estructura d'estat. Jo crec que
potser hauria estat millor parlar del personal al servei de la ciutadania, o el personal de les administracions públiques, o el servei públic. I en qualsevol cas, també reflexionar sobre què és el que ha de ser una estructura d'estat. I en tot cas, això ho fem en el marc del centenari d'en Prat de la Riba, que jo crec que en Prat de la Riba sí que va posar de manifest que per ell el servei públic era una estructura d'estat. La característica del Prat és que fa una sèrie des d'una situació absolutament hostil, en un escenari molt més desfavorable que l'actual, jo diria l'actual i l'autonòmic, no el d'avui, el del que comença l'any 78, doncs en una situació molt més precària fa estructures d'estat, no? Fa biblioteques, fa telefonia, fa carreteres, fa salut, fa de tot i fa servei públic. I s'ho creu. I mor amb 47 anys, no? Avui en dia a Catalunya, i ho dic especulativament però estic segur que no m'erro, sortim de la crisi, estem segur pels voltants de 400.000 servidors públics, dels quals segurament un 20% són servidors públics que es treballen per compte d'altri, és a dir, són personal d'entitats privades que presten serveis públics. I al costat d'això hi ha els que ha dit la secretària, 200.000 treballadors de la Generalitat, 90.000 del món local, 20.000 de les universitats públiques. En conseqüència, això és un poti-poti, és espectacular. La quantitat de gent que avui està dedicada a prestar serveis públics és d'aquest ordre de magnituds. I jo crec que la reflexió que seria interessant de saber, si més no jo demano a la taula a veure què en pensen, és què és el que és institució. I en qualsevol cas, quin valor tenen aquestes dades que jo dono en termes institucionals. Acabo amb una referència també. Jo no sóc amic de l'ENA tampoc. Crec que és un model molt pertinent per a França, ha sigut un model d'èxit i en tot cas crec que Catalunya ara no s'imposa transposar el model de l'ENA. Però l'ENA té una característica, que és que durant anys ha donat un producte. I és un producte que són primers ministres que en la seva agenda política, al principi de gairebé de la seva agenda política, hi ha el servei públic. I això és fonamental perquè el servei públic esdevingui estructura d'estat. Per tant, jo el que demano és què en penseu respecte a la posició del servei públic en les agendes polítiques perquè tant avui com en el futur pugui ser una estructura d'estat, perquè en fi, jo em pensava que parlaria de la trajectòria del servei públic, de la seva dimensió, de les seves característiques, i he vist una absència manifesta. No obstant, sí que crec que com a estructura d'estat seria bo que estigués a l'agenda política, i per això demano la vostra parer respecte a què en penseu. Bé, parlar de la trajectòria hauria estat una mica complicat, perquè la trajectòria ha tingut moltes, diguem-ne, molts... anades i vingudes, per dir-ho així, no? El que passa és que nosaltres ens ho vam plantejar sobre la base de que jo vaig ser nomenat director d'aquesta casa i vaig acceptar-ho perquè van designar aquesta casa com una estructura d'estat. Si no, probablement no seria director d'aquesta casa. Ho vaig acceptar perquè vaig acceptar el repte de transformar o d'intentar transformar l'escola en un projecte determinat, no? Aleshores, això... per nosaltres era important, va ser un gran motor, per dir-ho així, no? Tenint en compte que tenim administració, i això ho diu molt sovint la secretària, jo tinc una sort molt, molt important, que és que estic en una secretaria en la qual tinc tres persones bastant experimentades, que són la Susana Bowis, l'Esther Ubach i la Meritxell Masó, no? I que tenim un xat que es diu, no?, tres senyores i un senyor, no? I en aquesta, no? A les discussions que nosaltres tenim allà, molt sovint són tècniques i jo el que els, no? El que sempre tenim una certa tensió és de convertir la discussió tècnica en intentar impulsar un model determinat. I hem fet bastantes sessions, no? Dirigits per el Manel Bardavio, que és el meu adjunt, no? Hem fet bastantes sessions per intentar transformar això en un projecte determinat de proposta d'administració
pública, que és feta de retalls, si voleu vosaltres, de coses que ja s'han fet i que ja s'han pensat, des d'això que deia ara el secretari, no? Del tema de la transparència, no? De la transversalitat, no? Del directiu públic, no? De etcètera, etcètera, no? I aleshores, per què? Per donar un sentit institucional, que deia el professor Sant Jaume, allò que volem fer. La secretària, que és prudent, no? Diu, ha dit, ha costat molt que s'entengués que l'administració existia. No? Privadament ho podríem dir una mica més bèstia, fins i tot. Vale? Ho dic, no? Alguns van acabar entenent que era l'administració el dia que van entendre que era un banc. No? Un banc de crèdit per, traient un 5% a tots els funcionaris, poder tapar forats que la crisi havia provocat. Però això no és tenir una política de funció pública. Això és una altra cosa. Això és posar un pagat en un... en una situació de conflicte. I si tu, no? Si tu et planteges el fet de tirar endavant, no? una nova administració i, per tant, crear aquestes estructures, que és el que Prat tenia en el cap. O sigui, el més important de Prat, posem-nos una mica en el context, un senyor que el 1907, que d'anar del Passeig de Gràcia, de la plaça Catalunya, perdó, de la plaça Catalunya a Gràcia, cosa que ara et deu costar 5 minuts, podia arribar a costar 3 hores, 3 hores, 3 hores caminant, perquè era una cosa complicadíssima de poder-hi arribar, no? Va decidir, va pensar que volia que a Balaguer hi arribés un telèfon. És a dir, un tio que pensa que a Balaguer hi ha d'arribar un telèfon. I un senyor que pensa i diu que ha d'haver-hi un cremallera a Núria i que ha d'haver-hi un servei de tuberculosos aquí al Raval, que és el lloc on es moren els habitants a Mansalvan en el seu moment per la tuberculosi, que és la gran malaltia. No? Pues aquesta visió que té aquest senyor és el que és més important, perquè malgrat que no tens la institucionalització, tens el projecte en el cap. I jo crec que això és el que s'ha d'intentar imposar. I està feta, com deia ara el secretari Foz i de tota la raó del món, també de retalls. S'impulsa, no? A la, diguéssim, no la, com se diu això, la transparència, però no per una actitud puritana de cop i volta, perquè com que hi ha hagut molts casos de corrupció hem de prendre alguna mesura perquè la gent es quedi contenta, per dir-ho així, no? Sinó perquè forma part de la filosofia de la pròpia organització. Vale? I això, si ho traslladem en els empleats públics, els empleats públics són l'estructura d'estat, és clar que són els empleats públics l'estructura d'estat. Sense els empleats públics no hi ha res que funcioni. Però aquests empleats públics han estat seleccionats, criats i crescuts en un paradigma que avui dia no ens serveix, perquè aquest paradigma ha canviat molt, molt, molt en els últims anys. I per tant, hem de... Aquí l'altre dia vam fer una sessió sobre la proposta de ciutat administrativa, no? I dels nous locals i tot plegat, no? Jo quan el es diu Guzmán Llarza, no? El que és de l'assessoria JLL, no? Va posar la seu de Vodafone a Madrid, no? Com un dels exemples possibles. Bueno, és que l'hauria comprat. L'hauria comprat i hauria dit: "Això és el que nosaltres necessitem. Espais oberts, comunicatius, en la qual la gent, no, es pot traslladar sense impediments d'una banda a l'altra, que col·labora, no? Perquè l'espai, en aquest cas, és un agent motor, per dir-ho així, no? És l'instrument. I a vegades aquí, de totes maneres, creiem que l'instrument ens solucionarà a la qüestió
filosòfica i no és veritat. Primer has de tenir la qüestió filosòfica. Si no, no funciona. Això és així. Si no, no funciona. Aleshores, per què jo crec que l'escola, sense menys tenir tot el que hi ha de les universitats, que em preguntaves tu, per què crec que l'escola ha de tenir una major institucionalització? Precisament per això, perquè és molt important el que anem a fer. I per tant, fins i tot, crec que hauríem, probablement, en una situació més ideal, és canviar la naturalesa jurídica de l'escola i convertir-la en un consorci de totes les universitats del país, probablement. Per què no? Totes les universitats del país i amb una escola de postgrau, no? Que jo no crec que hagi de ser només de les elites, Ni ho he dit ni ho defenso. Ha de ser del conjunt dels treballadors públics. Fins i tot aniré més enllà, i ara que ens n'ha anat la directora general de Funció Pública, ho puc dir més tranquil·lament perquè em mira amb mala cara, no? Cada vegada que ho dic. Fins i tot ha de ser el lloc on es faci la selecció. No? No com la fèiem fins ara, que fèiem exàmens, no. El lloc on obligadament aquells que han estat preseleccionats per Funció Pública es vegin obligats a passar per uns cursos necessaris per formar-se i que siguin selectius i puguin revocar aquella primera entrada que s'hagi donat. Això es feia. I es va deixar de fer perquè costava molts diners. Però tenim un problema. Abans li deien al professor Sant Jaume quan estàvem al despatx. Es va deixar de fer perquè costava molts diners, però resulta que nosaltres tenim un sector públic molt ampli i no sabem què ens gastem en formació. I per tant no podem prendre una decisió que és saber on destinem els diners a la formació. Ara, amb la secretària i amb la directora, l'Esther Ubach, no? Estem intentant esbrinar exactament què ens estem gastant en formació en tot el sector públic per prendre alguna decisió. I quina formació necessita el treballador? Real. Exacte, real. Però aleshores també hem d'admetre que la formació és corporativa, és a dir, que les necessitats de formació són corporatives i no només individuals. No, totalment. Sí, però això no és sempre veritat, Ho sabem, també siguem realistes. Perquè el tipus de formació potser que et mostren és més, està pensada molt a nivell individual i no tant a nivell corporatiu. Jo soc funcionària des de fa 1000 anys. I això que deia, es va fer la formació quan vam entrar per primer cop a fer treballadors i era formació selectiva. Si no passaves la formació aquella, no eres funcionari. Això, dius, va desaparèixer per temes econòmics. Però és que després l'altre tipus de formació que s'ha anat fent era ara un curs de no sé què, és voluntari, fes-t'ho si vols, i s'ha jugat amb la voluntarietat del treballador. I no se l'ha reconegut, d'altra banda, si feies aquesta formació pel bé de la corporació. Aleshores, és allò de dir, et formes i no se't reconeix, arriba un moment que jo entenc, hi ha gent que digui, per què m'he de formar? Que em formin si treballo en una corporació. Passa amb les empreses grans. No, si vas allà et formaran pel tipus de feina que has de fer. I això és el que jo crec que al llarg d'aquests 40 anys o 35 anys que fa que treballo, ha anat baixant, ha anat desapareixent. I tant de bo el que dius, que vagi cap amunt, jo ja no ho veuré, però tant de bo sigui real. No ho veuré perquè ja m'hauré jubilat, no per res, però com que van les coses tan lentes... Sí. Un parell de qüestions sobre les preguntes que es feien, el que comentava el senyor Morera. Un aspecte que relacionat amb això de l'evolució és, per exemple, podríem comparar l'estat autonòmic amb estats federals, no? I si comparem l'estat autonòmic amb estats federals, veiem de manera clara el constrenyiment en el qual evoluciona la creació o la recuperació de l'autonomia
que és un constrenyiment, que és que es fa sobre la base municipal i després, diguéssim, s'erigeix un poder autonòmic, etc, que és simetritzat en els altres poders autonòmics. Clar, aquesta cotilla explica en bona part per què no som, com en un estat federal, doncs amb totes les característiques federals, com és el Canadà, on aquesta evolució s'ha pogut fer en determinats aspectes. Recordo quan estava vivint a Montreal que la declaració de la renda és per defecte doble en el govern d'Ottawa i en el govern de Quebec, no? I llavors hi ha dues declaracions de la renda que són completament diferents i hi ha un funcionariat, etc, no? Per tant, hi ha una evolució en estats federals on s'ha permès aquesta evolució, crec que és molt més clar, però em sembla que la seva pregunta potser no anava exactament en aquesta qüestió, eh? Sobre la qüestió que comentava el secretari Foz, sí que volia afegir la importància de la relació entre la transparència i la confiança. Això s'ha reflexionat molt des de la ciència política. Crec que la transparència és totalment necessària, però alguns autors han apuntat, per exemple, la importància de mantenir la confiança i del vincle amb la transparència, que és un vincle estrany, en certa manera, eh? Per exemple, podem fer l'analogia amb una relació de parella. En una relació de parella, un es podria passar el dia mirant el correu electrònic o el mòbil de la seva parella, no? Clar, això és sa o és desitjable, diguéssim? No. Pot ser necessari en un determinat moment demanar-ho i fer-ho? Potser sí, no ho sé, eh? Però el que vull dir amb això és que molts autors han parlat de l'accés a la transparència com la variable clau i per bastir exactament això que comentava el secretari, per bastir a llarg termini la confiança. El ciutadà no vol estar tot el dia demanant informacions, vol tenir la certesa de que allò es va fent, no? Ara, quan la demani, de ser-hi, no? Em sembla que va en la mateixa línia que comentava el secretari Foz. I per últim, una cosa que abans havia comentat, que no l'he acabat de desenvolupar, la qüestió del disseny institucional, una variable clau, a part d'això, fins on arriba el nomenament polític a l'escala funcionarial en relació a la corrupció, en relació amb l'eficiència de l'administració pública, una variable clau és la competició electoral i és la competició política. I el disseny que hem viscut en aquest país és un disseny que, a nivell comparat, té el pitjor dels dos mons en competició política. Què és el pitjor dels dos mons? Sobretot a nivell espanyol. El pitjor dels dos mons és un sistema que durant molts anys ha prioritzat o ha donat una prima al formar un bipartidisme, per tant, hi havia menys competició entre partits, però a més és un sistema electoral, com vostès coneixen bé, de llistes tancades i bloquejades, en el que tampoc hi ha competició dins dels partits. Perquè hi ha molts països que són bipartidistes o de tres partits, amb un sistema de partits de tres partits, i hi ha poca competició entre partits, però hi ha molta competició dins dels partits. Per exemple, el sistema majoritari britànic, no? Un diputat pot votar el que li sembli i s'enfada amb la cúpula del partit i no passa res, en certa... sí que passa, però passa menys que aquí, per exemple, on la llista, etc. Si aquest pitjor dels dos mons, i a Catalunya aquí sí que potser no hem fet els deures perquè no hem reformat mai el sistema electoral, etc, però si aquesta combinació dels pitjor dels dos mons es combina a més amb nomenar càrrecs polítics fins a un cert nivell d'administració i en molts òrgans de l'administració pública, com ha passat a l'estat espanyol i també a les autonomies espanyoles, es genera un sistema que té moltes ineficiències i té una colonització que es diu partitocràtica important. Em sembla que aquesta variable de competició política és importantíssima també per entendre després com funciona el sistema d'administració, etc. Estem donant voltes una mica a tota la qüestió burocràtica en el bon sentit de la paraula, tot i que també hem parlat una mica de la part no positiva de la paraula burocràcia, però a mi m'agradaria que també dediquéssim un temps a com ha de gestionar l'administració pública, ja que abans he apuntat que em semblava que el sistema dual que hi havia en temps del Prat de la Riba actualment no es fa, i és com gestiona l'administració pública el talent.
com administrar la gestió, com l'administració pública administra el talent, com atreu el talent i com us creieu que ho ha de fer a partir d'ara si realment es vol fer una reforma d'aquest sistema actual. La veritat és que ara trobar el talent, és a dir, ho direm d'una altra manera, talent n'hi ha i molt dins l'administració, molt, de persones amb una gran imaginació, de persones, no?, amb un gran coneixement tècnic, de persones, no?, que saben resoldre un conflicte en un moment determinat. Només, només poso un cas, no?, que és més que evident, no? El que va inventar el PIB, per entendre'ns, no?, dels avis, no?, no recordo com se diu el... No? El de l'assistència, no? Pues s'ha de reconèixer que, no?, és una persona que va ser un geni, no? Va en un moment determinat va resoldre un gran problema que l'administració podia haver tingut damunt seu, no? Els que aprofiten tot el seu talent, no?, per resoldre, per exemple, no?, la relació amb 2.0, diguéssim, no?, amb els ciutadans, pues, també hi són, diguéssim, no?, etcètera, etcètera. Què vull dir? Que el talent hi és. El problema que tenim del talent dins l'organització són dos, bàsicament. Un, que quan el detectem i el volem aprofitar, tenim moltes barreres burocràtiques per poder-ho fer, això és veritat. Això és així. I dos, que no el sabem compensar. Perquè el constrenyiment, en aquest cas salarial sindical, per entendre'ns, fa impossible que ho puguem fer de moment. De moment. Jo crec que aquests són els dos grans problemes que tenim, però no en tenim de, diguem-ne, és una administració, crec jo, que en molts aspectes és molt moderna, no? Va inventar coses, per dir-ho així, no?, que altres administracions després han copiat directament. Ara, tenim un problema, això sí, de governança, jo crec que el tenim, aquest problema, no? Per exemple, vam fer la llei de directiu públic, aquí la secretària, no?, és una corresponsable, per dir-ho així, la va aprovar el govern i està en el somni dels justos, perquè no ha evolucionat, no? En l'únic país que ha evolucionat això, que és a Xile, no?, que s'ha implementat això, tampoc ningú ha avaluat realment si ha funcionat, quins inconvenients ha tingut, com els ha tingut i si això ens podrien ajudar a nosaltres, no? Perquè no es tracta de que ens facin propaganda de que ja l'han aplicat en un lloc, que a mi això no m'interessa de res. Perquè el que nosaltres ens, jo crec, el que nosaltres interessa és el que deia el professor Sant Jaume, no? Que és, necessitem despolititzar l'administració. Que no vol dir que no hi hagi polítics dirigint l'administració, perquè això seria, és la democràcia, és la base, no? Els polítics dirigeixen les polítiques públiques en tant que tenen un mandat democràtic per poder-ho fer. Però això no vol dir que no hi hagin professionals que puguin rebre la confiança política, però que bàsicament allò que els caracteritza és la seva professionalitat. Clar, introduir això, en el primer lloc que ho has d'introduir no és a l'administració, és en els partits polítics. És el primer lloc on ho has d'introduir això. Si no, és impossible. No funcionarà, des del meu punt de vista, no? Llavors, el talent, no?, que jo és el que crec que el Xavier Marcet no se n'adona del seu article, el problema que nosaltres tenim, bàsicament, és que estem en un estadi de, de transició, i aquí és on està el gran problema. Si jo fos, li he dit abans, no?, si jo fos equatorià i amic del president Correa, que té uns toquets autoritaris una mica notables, no?, faria com ha fet ell. Un decret llei implanta un nou model, converteix l'escola d'administració
en una universitat de postgrau i si no t'agrada, que et bombin. No? Però clar, aquest no és el nostre sistema. Volem, fins i tot volem fer una cosa que encara és més al·lucinant, que és, no?, independitzar-nos com si prenguéssim el te, no?, és a dir, llevant-nos, no?, amb... Dutxats. Dutxats. Sí, no? La independència, dutxats. Per això som d'un altre tannà i hem d'admetre que som d'un altre tannà, no?, i d'una altra manera de fer, no? Sí, la qüestió del talent em sembla crucial. Jo diria dues coses. Primer, que el talent no apareix del no-res, el talent es fa. El talent es fa. És veritat que hi ha persones que tenen més capacitats que d'altres en un tema determinat, però el talent es fa amb facultats, escoles, amb institucions, instituts, escola secundària, etc., que permetin generar aquest talent. I després, i aquí sí que en la línia del que comentava el director, jo faria un parell de recomanacions. El que he detectat en la meva trajectòria, primer com a doctorant, després com a professor associat a diverses universitats i fins i tot treballant ara a la Generalitat, és molta gent jove que surt de les universitats que van molt desorientats sobre la seva carrera professional. Aquí les facultats fan un esforç per fer una sèrie de conferències, de xerrades, etc., al final de la llicenciatura, però a vegades costa aquest talent que s'ha generat detectar-lo i estirar-lo cap a un costat o cap a un altre. Si l'escola té aquesta vocació de fer postgraus, de fer màsters, etc., etc., jo li recomanaria enormement un programa de detectar, i estic parlant ara de fora, de detectar d'on surt aquesta gent, on són, i cap on se'n van, què els estira més després d'estudiar. Això no només passa al sortir de la universitat, sinó que també passa al sortir de secundària moltes vegades. Al sortir de secundària costa molt saber als bons estudiants quina carrera volen triar, etc. Perquè moltes vegades a les famílies no hi ha una tradició clara de cap on tirar. I en aquest sentit, que el talent es triï de manera inclusiva i de manera plural millora l'eficiència general. Si el talent es tria per tradició familiar, per tradició d'anar a una determinada escola que val uns determinats diners, es perd talent. Es perd talent perquè hi ha estudiants que no han viscut aquesta ambició, diguéssim, i ho deixaran córrer. No? Per tant, sí, crec que s'ha d'anar a buscar aquesta i no voldria ara ser semblar allò, diguéssim, patriota, diguéssim, de la meva universitat d'origen, però crec que un dels èxits de la Pompeu com a universitat pública ha estat poder atreure estudiants de diversos orígens i de diverses procedències, diguéssim, en una universitat pública oferint un nivell a les facultats, etc., molt alt. I això dona un resultat que si un només selecciona d'una sola procedència les persones, doncs llavors es perd eficiència. I bé. Hi ha una demostració del talent que el tenen assegut aquí. És a dir, a mi jo crec que és un bon exemple. Un jove sobradament preparat, no? Té 33 anys, si no recordo malament, perquè li vaig preguntar l'altre dia, no? Què vull dir amb això? Que treballa per l'Institut d'Autogovern i al mateix temps és professor universitari, no? És associat, és veritat. No viu l'estabilitat que jo he viscut, no? Des de com a professor universitari, doncs que vaig començar, que tenia 21 anys o no sé quants recordo, no? I he anat evolucionant allà dins en tot l'escalafó fins a arribar a ser, doncs, això, no? Una patum que ara els joves només intenten empènyer a veure si caic per els passadissos de la facultat, per dir-ho així, no? Però jo crec que això és, diguéssim, aquest relleu generacional. Tu ja sé que no hi creus, però jo sí que hi crec. Jo crec que el relleu generacional és una cosa importantíssima, no? Nosaltres aquí a l'escola ens hem dedicat moltes vegades a fer alguns cursos que eren com podem passar el relleu dels grans en els joves. I això està
molt bé, perquè és necessari, perquè ha d'haver-hi aquesta continuïtat, perquè ha d'haver-hi aquesta transició, etc, etc, no? Però és veritat que l'administració ha de deixar de ser tan rígida. Mentre no deixi de ser tan rígida, això serà molt complicat. I jo que em demanes, perdó, secretari, un segon, jo que em demanaves, la subdirectora Lali Pla ja està pensant de fer una cosa que és el que hauríem de fer, que és anar a les fires, per exemple, universitàries. L'escola no hi ha estat, no hi ha anat, hi ha d'anar-hi a les fires universitàries. Hi ha d'oferir, no?, que hi ha una possibilitat, però perquè això serveixi i passi, també hem de canviar la naturalesa jurídica de l'escola. Jo, amb referència a això del talent que ha d'entrar, no el que hi ha dintre, que n'hi ha molt, evidentment, però tenim un problema. L'administració que tenim no és atractiva per als joves. No és atractiva, i els fets ens ho demostren. No és atractiva per les maneres de treballar. Ja no estic parlant de metges, no, sinó dels d'administració i serveis gairebé. Les nostres maneres de treballar són diferents, i és aquesta la realitat, són diferents de les del mercat i de les maneres de treballar dels joves d'avui dia a les universitats. Estem a les beceroles, hem de començar canviant els nostres edificis per poder treballar col·laborativament, transversalment, en xarxa, perquè en moltes ocasions no s'hi treballa. Però el problema que tenim és que, malgrat que tu deies que hi ha molts joves que volen entrar a l'administració per tenir una feina segura, jo no tinc tan clar que això sigui així. És a dir, quan tu vas a una universitat, jo vaig a fer moltes sessions a universitats i preguntes als joves quants volen entrar a l'administració, gairebé no n'hi ha mai cap. No és atractiu, això és un problema. És un problema per un país que la seva institució més gran, i diria la seva empresa més gran, no sigui atractiu per als joves talents. I per tant això és una de les coses que hem de canviar. I els fets ens ho demostren, perquè les convocatòries d'oposicions que vam treure l'any 2015, que eren molt minsa, però que eren uns cossos suficientment atractius, bueno, no vull dir que van punxar, però no van tenir un allau de demanda quan el mercat laboral està molt malament. Ara veurem amb aquesta nova oferta que hem fet de 7.000 places, a veure quins tants percents tenim de candidats, i quins tant percent i quin tipus de candidat tenim. Perquè és clar, primer que vingui la gent i llavors que vinguin els bons, perquè no ens serveix que ens vinguin aquests que volen un sou vitalici. Us haig de dir que que a un quart plegarem, per tant, qui hagi de parlar que parli ara o que calli per sempre. Bueno, jo, ara que parleu del talent, jo crec que el problema no és el talent. El problema és que l'administració no es pot fer cap carrera. Vull dir, a la majoria de gent entra i mor on entra, perquè no se'l deixa progressar, no es deixa que expressi el talent. I molt d'això va lligat amb el que heu dit dels polítics. No pot ser que l'administració s'hagi utilitzat per finançar els partits polítics. No s'ha creat una cosa independent. S'ha començat a posar el partit que guanya, envaeix i col·loca a la majoria de gent, i si pot assegurar-la allí, ja per tenir-la i tenir un sou i pagar que després treballi per al partit. Tot això s'ha de fer. No s'ha de fer una reforma, s'ha de fer una revolució dins de l'administració. Hem de canviar-la de dalt a baix. Jo vaig entrar a l'administració amb molta il·lusió, perquè era una administració nova, l'any 85 o així, i pensava que seria diferent. I és, ho heu dit també, és un calc corregit i augmentat de l'administració espanyola. Té els mateixos vicis. I jo he quedat molt decebut com a funcionari, he quedat molt decebut, perquè tota la il·lusió que tenia quan vaig entrar, mica en mica l'he anat perdent. Bueno. Aquest senyor vol parlar. Sí, i aquesta senyora també. Ah, aquí. No l'havia vist. Sí, només abundant una miqueta en el que estava comentant, jo diria que l'administració actual aquí és com el RAID, que los mata bien muertos. Tu entres a l'administració
i haurien de dir, saps com allò que hi havia Mauthausen de el trabajos en els llibres? Pues aquí hauries de dir, l'esforç que facis a partir d'ara et farà lliure, però no et farà evolucionar aquí, perquè et quedaràs allà on estàs. Això vol dir que tot el talent que es pugui captar, inclús amb una bona oposició i seleccionar els millors, una vegada seleccionats i entrats, quedaran muertos bien muertos, perquè no tenen cap altra possibilitat que seguir estant en el lloc allà on estan. Si ara l'escola fa un supermàster, tothom qui tingui un supermàster el tindrà i el podrà penjar a la paret, però no li servirà absolutament per res dins de l'administració, ni que se l'hagi pagat ell, diguem-ne, no? Amb la qual cosa, aquí tenim un verdader problema de reconèixer el talent, no de reconèixer-lo per agafar-lo, sinó que una vegada agafat ens aconseguirem matar-lo per la via de la rigidesa administrativa, no? Però jo penso que he vingut a la jornada pensant que faríem una reflexió sobre el paper de l'administració com a estructura d'estat. Una mica el senyor Colomines ho ha tirat cap al seu cantó i ha dit, i ha parlat en algun moment, que l'escola d'administració pública és una estructura d'estat. Jo crec que hauríem de tornar enrere i dir l'administració com a estructura d'estat, no l'escola. L'escola és un instrument. Quan sapiguem què volem fer de l'administració, podrem parlar de com ensenyem a fer això. Perquè, a més, el que ens pugui ensenyar a l'escola, o tenim una concepció prèvia d'estructura d'estat i de lo que ha de ser això, o ens ensenyarà altres coses. Ara parlant en plata, les dictadures poden tenir unes escoles collonudes per explicar moltes coses i per fer una formació magnífica, però per a una finalitat que potser no és la que hauríem de convenir, no? Jo trobo a faltar també com a reflexió dins de l'administració que, com que hem estat encotillats efectivament en una sèrie d'uns àmbits de competències, tot aquest talent que hi pugui haver, el que pugui quedar, no ha pensat en cap moment, ni de moment està pensant, en tots els àmbits que un estat hauria de tenir per poder tenir-los que gestionar. O sigui, no hi ha cap funcionari d'aquí a l'administració que hagi pensat en termes de defensa, en termes de navegació aèria, en temes de comunicacions internacionals. Potser hauríem d'haver-hi un think tank a la mateixa escola de començar a pensar quins temes com a estructura d'estat també requereixen tenir un coneixement o com a mínim per tenir-lo emmagatzemat pel dia que s'hagi de fer servir. Perquè si demà a les 5, prenent el temps, ens descobrim que som independents, tindrem uns llocs que no tindrem ni coneixement per ensenyar. Haurem de començar a fer l'inventari de lo que hi ha, no? Per tant, com que trobo que estem molt endarrerits en tots aquests temes, potser val la pena anar-los treballant per quan pugui ser necessari, perquè és que si no ens trobarem... Bé, tallo aquí perquè si no... Sí, els funcionaris teniu fama de plegar quan s'ha de plegar, per tant, plegarem alhora. Hi ha una persona que volia parlar. Bé, moltes gràcies per les vostres intervencions, doctor Colomines i doctor Sant Jaume. Pel que fa a l'últim comentari de la secretària, discrepo perquè, vull dir, jo fa relativament poc que he acabat la carrera i he fet el postgrau i he fet el màster que em requerien. El que passa és que fa relativament poc també que he començat, diguem, en aquest gran món que és l'administració pública, en aquest cas la local, treballo a la Diputació. I pel que fa a la meva experiència com a recent estudiant a la facultat, resulta que en cap de les jornades o a cap de les conferències a les que jo vaig assistir ens proposaven aquesta idea de ei, que podeu ser funcionaris. Vull dir, a les facultats de dret, no sé per què últimament, estan molt enfocades a ei, que l'exercici professional és molt guai. Però bé, potser que també haurien de presentar tot el ventall de possibilitats per tal de que ens fem una mica la idea de què podem estudiar de cara al futur, perquè precisament jo m'ho vaig plantejar quan vaig acabar el grau, vaig dir, ostres, ara m'haig d'embarcar 2 anys a fer quelcom que no sé què significa ser advocada professional, és a dir, desconeixia totalment aquest món. Llavors dic que potser sí que és cert que comparteixo el comentari de que a les facultats potser s'hauria de propiciar això de ei, que l'administració pública també està, que també podeu fer una bona feina a l'administració, no tant enfocar-ho a la vessant professional, que és molt respectable i jo tinc molts companys que s'hi estan dedicant i ei, ole per ells, però que potser també ho hauríem de potenciar. Només vull fer una apreciació.
qüestió del per què és així, tens tota la raó del món. Ens hem autolimitat a fer propaganda de l'entrada a l'administració en els darrers 7 anys. Ho hem fet voluntàriament perquè el que no podíem fer nosaltres era anar-nos a les facultats, explicar tens un món meravellós que és l'administració pública, crear expectatives i després dir-te no pots entrar, per què? Perquè durant 7 anys no s'han deixat entrar interins ni hem fet oferta d'ocupació pública perquè no ens ho han permès les normes no establertes per nosaltres, també tinguem-ho clar, i per la crisi econòmica. Llavors, tens raó amb això, per això el que deia el director Colomines és que a partir d'ara ens hem de plantejar això, fer atractiu l'administració i jo diria gairebé fer publicitat d'allò de dir, escolta, vols ser servidor públic, vine a treballar a l'administració. I fins ara no ho hem fet. Bon dia a tothom. Gràcies també per les paraules que heu fet. La meva circumstància s'esdevé que soc professor de ciència política, soc funcionari, i ara actualment, de moment, sóc al càrrec de la Generalitat i, per tant, i a més sóc ciutadà d'aquest país, per tant, també rebo serveis de l'administració pública. En aquest sentit, depèn d'on em posi, del prisma veig diferents coses. I en tot cas, la reflexió que faria és que m'agradaria que es trenqués aquesta equiparació que s'ha fet sistemàticament entre treballador de l'administració pública i ser funcionari. Potser sí que la revolució seria fer un llistat de tots els 200.000 d'aquests 200.000, quins imprescindiblement han de ser funcionaris i quins no. Segurament ens serviria per treure un tap de la banyera bastant, bastant important. Jo m'he trobat com al càrrec, he de prendre decisions sobre treballadors i estic presoner de les normes que hi ha. Funcionaris que no em serveixen i he hagut d'amortitzar un lloc de treball per fer fora una persona a l'administració pública. Tinc dues places que no puc cobrir per circumstàncies diverses, és impossible i per tant posa en risc la mateixa institució que dirigeixo. No puc contractar gent perquè els laborals està com també molt limitat, també la seva promoció, etc. Jo com a ciutadà, la persona que a mi m'atén, en segons quines funcions que fan, m'importa bastant poc que sigui funcionari o sigui un treballador públic normal i corrent acollit en un altre règim de laboral diferent del de funcionari. És a dir, jo voldria fer aquesta aportació perquè, si no, semblaria massa corporatiu tot plegat. I soc funcionari, també, vull dir que... Bé, jo la veritat és que crec que, en tot cas, de la xerrada d'avui ens queda la idea de que tenim molta feina per davant, no? Ara, li vull dir una cosa, perquè no es pensi que tot allò que no es fa públic no es fa. És a dir, hi ha coses que ja es pensen. És a dir, sobre el futur ja es pensa. I fins i tot es pensa sobre el cost que té això, que pot arribar a tenir això. No? Una altra cosa és que, a més, tu siguis un kamikaze i a sobre ho hagis, no? Esbombant per tot arreu perquè no pot ser tal cosa, perquè tampoc fa falta posar en risc a ningú. No? De la mateixa manera que tots els que estan aquí asseguts saben que aquest procés polític no afectarà cap funcionari, perquè en definitiva qui signa, jo que sàpiga, aquí a l'escola tot el que surt signat amb el meu bolígraf. I per tant, si jo prenc una decisió determinada en un moment determinat, a qui li buscaran els rebres a mi, no al senyor que m'ha portat el paper perquè jo el signi, per entendre'ns. Per tant, hi ha debats que són com estúpids. Els que treballen a dins l'administració saben perfectíssimament que no hi ha riscos en aquest aspecte. No? Però, i és el motiu pel qual hem fet aquesta xerrada, estem en un moment que tenim l'oportunitat de discutir moltes coses, fins i tot aquesta que acaba de dir el professor Argelaguet, no? Que és saber exactament quin tipus d'administració volem. Aleshores, nosaltres ho fem des de l'instrument que tenim, que és aquest, no? Que és l'escola d'administració pública, no? I que com molta gent ha dit, doncs va anar baixant, no? I que ara nosaltres el que intentem és, no? que el es torni a adreçar, no? Però adreçar-lo, no? No perquè nosaltres diagnostiquem, perquè jo això no ho he,
jo mentiria si ho digués així, de que hi ha hagut corrupció o qualsevol cosa d'aquestes. No. És perquè ha perdut el sentit, perquè hem pres decisions equivocades, senzillament, i no hem valorat aquelles que eren bones com les podíem recuperar, perquè estàvem enmig d'un marasme que era la crisi econòmica que ha patit aquesta institució, que això és una realitat que no fa falta que la, no, que la neguem, perquè és així, no? I estem embarcats en una transformació molt complicada. I aleshores, necessitem talent, necessitem, no? Jo, aquest senyor, vull que faci classes aquí a l'escola, però com que no és funcionari, el dropo, no? Doncs resulta que tinc un problema i he de fer no sé quants plecs i quantes històries, i no? M'explico. És tot això que hem de pensar i veure què és el que serà més eficient, serà, no?, menys costós, no?, permetrà ser un agent de canvi, no?, etcètera. No? Perquè, com diria el meu amic Manel Barrabio, no?, gestionem una cosa molt complexa que hem, no?, creat, que ara té 13 ministeris, no?, amb tota una sèrie de coses, i que hem tingut el mal costum, i això sí que és la política, això sí que té raó vostè, que és la política, que quan hem decidit que fèiem agències, hem fotut agències, i quan hem decidit que fem consorcis, hem fotut consorcis sense eliminar les agències. Per tant, tenim agències i tenim consorcis. Després, quan hem decidit que fèiem una altra cosa, una altra cosa. Home, tampoc pot ser. Si tu, a totes les empreses, i en aquest sentit jo sí que crec que és, diguéssim, s'ha d'introduir una mentalitat privada, és, si tu decideixes crear una cosa nova, mira si la vella la destrueixes, la canvies o la transformes. Però el que no pot ser és que la creïs paral·lelament. I el que encara pot ser menys és que el sectarisme polític faci que creïs una administració plegada d'estrats geològics, no? Que el més vell és el més antic, no? Però també és el més mort. Bueno, és veritat, a vegades no, senyor. A vegades no, a vegades té raó, que no. Bé, en tot cas. Sí. Bé, hem treballat més del compte. Gràcies i fins a un altre. És l'habitual. Sí. Cap defensa.